projecte Amber, impulsat per l'UPC i l'empresa SB Connectors, porta a Terrassa un gran generador que permet millorar l'eficiència energètica. Fa 13 metres d'alçada i pesa 14 tones. Les nostres càmeres hi han pogut entrar i els mostrarem com funciona. Bona nit, ja fa més de 2 anys que Terrassa i tota la comarca van viure unes ventades que encara es noten en el territori. Fa poques setmanes acabaven els treballs de plantació d'arbrat al Parc de Sant Jordi. Ara, aquesta feina es traslladarà a tota la ciutat per mirar de restituir les zones malmeses. El Club Natació Terrassa prepara la Copa del Rei de Waterpolo, que es disputa aquest cap de setmana. Si supera el Natació Barcelona, es trobaria el sempre complicat barcelonet. Els agrencs, però, aspiren al títol. L'eficiència energètica és un dels reptes més importants de la nostra època. En depèn l'economia i, sobretot, també el medi ambient. Un projecte únic a Europa, liderat per l'UPC, instal·la una torre de 13 metres d'ultra-alta tensió que permet millorar l'eficiència de les connexions elèctriques un 30%. La demanda d'energia va en augment i les empreses cada vegada estan més preocupades per l'eficiència. Volen evitar col·lapses per sobrecàrrega de les línies i reduir les pèrdues que es produeixen des del lloc on es genera fins allà on es consumeix aquesta energia. La Universitat Politècnica i l'empresa SB i Connectors posen en marxa a Terrassa Amber, un centre de recerca únic a Europa per fer assaig elèctrics d'ultraalta tensió. Les instal·lacions compten amb un generador de més de 13 metres d'alçada i 14 tones de pes que permet realitzar proves per detectar on, quan i per què es produeixen pèrdues d'energia durant el transport i canviar el disseny dels connectors fins a aconseguir reduir aquestes pèrdues en un 30%. Aquest equip és únic a Espanya i a Europa perquè treballa a una tensió d'1.400.000 volts. El més potent fins ara arriba al 1.200.000 i és de corrent continu, la majoria de corrent altern. Només es posa en funcionament per fer proves dels components, però aquest dijous les càmeres han pogut enregistrar una prova a petita escala dels efectes de la sobrecàrrega d'una línia elèctrica. És un efecte de descàrrega que a les línies produeix pèrdues, produeix interferències electromagnètiques, produeix generació de productes químics, és a dir, tota una sèrie d'efectes indesitjats i que, per tant, quan fem el disseny dels nous components que van a les línies d'alta tensió, els dissenyem perquè aquest efecte no passi. Aquest centre està gestionat per l'UPC, transferirà tecnologia i coneixement de la universitat a l'empresa i dissenyarà nous components més eficients. Els seus productes serviran per connectar les grans línies elèctriques entre països. Els primers aparells ja estan operatius a Oregon. Un acte aquesta tarda davant de l'Ajuntament ha commemorat per primera vegada a Terrassa el Dia Internacional en memòria de les víctimes de l'Holocaust. A l'acabar s'ha encès una espelma en memòria dels col·lectius perseguits pel nazisme. Per primera vegada, Terrassa se suma a commemorar el Dia Internacional en memòria de les víctimes de l'Holocaust i, per extensió, a declarar la ciutat lliure de racisme, xenofòbia i homofòbia. Des del 2005, diferents organismes internacionals van declarar cada 26 de gener el dia en memòria de les víctimes de l'Holocaust. L'Ajuntament de Terrassa s'hi va adherir ara fa un any amb un document aprovat per unanimitat per la Junta de Portaveus. A partir d'ara, cada any l'Ajuntament farà un acte institucional com el d'aquest dijous a l'atri de l'Ajuntament per sumar-se al record de les víctimes, en una aposta clara també pel foment del diàleg. Fer memòria de les víctimes de l'Holocaust ens ha de servir també per això, per refermar-nos en aquests valors conquerits amb tant dolor, en aquestes lliçons apreses de forma tan terrible. I també ens ha de servir per recordar que des de la nostra ciutat hem pagat també molt cara aquesta lluita i aquest progrés. Una vintena de terrassencs van acabar en els camps d'extermini nazis, com Mauthausen o Gusen, i molts més van anar a parar després de la Guerra Civil als camps de concentració franquistes, i ho fem amb les dues úniques paraules que tenen sentit en un moment com aquest. Mai més. Moltes gràcies.
Els representants d'entitats que lluiten contra la discriminació de qualsevol tipus han encès una espelma que representava els diferents col·lectius represaliats pel nazisme, com els jueus, els perseguits per les seves idees polítiques o la religió, el poble gitano, els discapacitats i els homosexuals. L'acte en el qual hi han participat els regidors i representants dels diferents partits polítics i un nombrós grup de responsables d'entitats ciutadanes ha tingut la solemnitat dels grans moments amb la interpretació musical dels alumnes del Conservatori. L'Ajuntament replantarà més de 500 arbres per restituir algunes zones de la ciutat que van quedar malmeses per la ventada de fa 2 anys. Els treballs es duran a terme principalment en zones verdes, parcs i jardins. L'episodi de ventades del desembre del 2014 va causar importants desperfectes i la caiguda de centenars d'arbres a la zona urbana de Terrassa. Per restituir les zones malmeses, l'Ajuntament replantarà més de 500 arbres als espais verds de la ciutat que havien quedat afectats. Es repartiran per 35 barris de Terrassa, amb parterres, parcs i jardins i algun escocell. L'objectiu final és restituir la situació prèvia a les ventades. Aquests treballs també seran aprofitats per la racionalització i reordenació d'alguns espais verds. Així, on la densitat no era tan elevada, no se substituiran tots els arbres caiguts. Tampoc es restituiran aquelles espècies que provocaven desperfectes perquè no eren prou resistents o perquè causaven molèsties. Tot aquest projecte inclou la preparació de tots els terrenys per a la plantació i la modificació dels sistemes de reg, si és necessari. El cost és de gairebé 200.000 euros. Paral·lelament, aprofitant la campanya d'esporga hivernal, els tècnics municipals estan fent tasques d'inspecció de l'arbrat per identificar exemplars que puguin tenir malalties i retirar-los si s'escau. La residència Vallparadís comptarà properament amb una unitat de cures pal·liatives. L'objectiu és donar assistència a malalts terminals que presentin una alta complexitat clínica. Els responsables de Mútua, que és qui gestiona el centre, apunten a una interacció cada vegada més gran amb la resta del sistema sanitari. Mútua de Terrassa posa en marxa una unitat de cures pal·liatives al Centre Sociosanitari Vallparadís. Inicialment tindrà 8 llits. L'objectiu és proporcionar una atenció de qualitat a les persones afectades per malalties avançades terminals amb alta complexitat clínica, així com els seus familiars. Anem fent aquests passos propis del sector sociosanitari que depèn del Departament de Salut d'atendre aquella complexitat que es dona en malalties cròniques en persones d'edat avançada i de complexitat alta. Els responsables de la unitat han explicat que el servei es basarà en uns valors que han d'englobar drets humans i drets als pacients, la dignitat humana i l'equitat. Per aconseguir aquest objectiu, els professionals de Mútua defensen que cal una interacció amb la resta del sistema sanitari. En aquest cas, hem de fer una qualitat assistencial amb malalts amb malalties avançades o amb malalties terminals. El model ha de ser sistematitzat i ha d'haver una atenció flexible i compartida. En la presentació, la responsable municipal de Salut ha defensat que amb aquest servei es dona resposta a les necessitats actuals i la ciutat guanya en recursos i en qualitat assistencial. Cada vegada haurem de dedicar més recursos i esforços a l'acompanyament en aquests moments difícils, sigui per una malaltia ja molt avançada i que necessitis cures pal·liatives, sigui perquè ja és un procés d'acompanyament a la mort. El nou servei de cures pal·liatives al Centre Sociosanitari Vallparadís entrarà en funcionament en pocs mesos. El Banc de Sang enceta una nova campanya. Ho fa després de l'èxit de la quarta marató de Donants de Sang 2.0, que va acabar divendres amb 11.600 donacions arreu de Catalunya, gairebé 600 fetes a Terrassa. Amb tot, les necessitats de sang dels hospitals no s'aturen i per això ara s'aprofita la proximitat de la celebració de Sant Valentí per impulsar una nova iniciativa que animi a la ciutadania a donar sang. Fins al 10 de febrer, tots aquells que facin donacions participaran en un sorteig d'un sopar per a 2 persones el 14 de febrer al restaurant Tapinyes Tradicional. El Banc de Sang de Mútua Terrassa, ubicat a la plaça del Doctor Robert, està obert de dilluns a divendres, de 9 del matí a 8 del vespre. El pàrquing i l'autobús són gratuïts per als donants. I seguim parlant de sanitat. L'equip d'atenció a la infància i l'adolescència del Consell Comarcal tarda uns 5 mesos entre que li arriba un cas fins que comença a actuar. Ara, conscients de la importància de reduir aquest temps, el Consell ha incorporat nous tècnics per ampliar aquest equip.
El Consell Comarcal va atendre l'any passat 800 nens i joves en situació vulnerable i una quarta part d'aquests van ser nous casos del 2016. Ho va fer a través de l'equip d'atenció de la infància i l'adolescència del Vallès Occidental. El 80% provenen dels serveis socials bàsics de la comarca, excepte Sabadell i Terrassa, que disposen d'equip propi. L'any passat es van tancar 160 casos, bàsicament per majoria d'edat, retorn de la tutela, canvi de domicili o perquè no s'han adoptat mesures de protecció. Poden passar 5 mesos des que un cas arriba al servei del Consell Comarcal fins que es redacta la proposta d'actuació. Un temps excessiu quan parlem d'un col·lectiu amb una rapidíssima evolució. Ara el Consell Comarcal vol descongestionar el servei i reduir aquest temps a la meitat i per això amplia l'equip d'atenció a la infància i l'adolescència en 4 persones, 2 treballadores socials i 2 psicòlogues. Dels 4, 3 reforçaran el grup d'estudi de casos i un el grup de seguiment, que es reestructurarà geogràficament. La incorporació d'aquests professionals és possible gràcies al nou contracte programa amb el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, que preveu per aquest any una dotació que frega el 1 milió d'euros. Des que l'EAIA rep el cas fins que pot fer una proposta d'actuació que passi en 4 o 5 mesos quan estem parlant d'infants i adolescents en situació de risc és extremadament exagerat i per tant amb aquesta nova incorporació, amb aquestes 3 persones més en els casos d'estudi, el que pretenem, l'objectiu és que el temps d'espera entre que el cas arriba a l'EAIA i podem fer una proposta d'actuació sigui com a molt de 2 mesos. És molt agosarat, però entenem que estem parlant d'una situació prou complexa com per haver d'apretar i com per haver de fer l'esforç de que no passi un temps tan llarg com el que passava fins ara. El Consell Comarcal va posar en marxa l'equip d'atenció a la infància i l'adolescència l'any 1994 amb 3 professionals. Dóna servei a tots els municipis de la comarca, excepte les 2 capitals, Sabadell i Terrassa. Amb aquesta ampliació, el servei estarà format per 23 persones. Feia 7 anys que funcionava amb la mateixa estructura. Aquest divendres ja tenim aquí la Copa del Rei de Waterpolo. Al Club Natació Terrassa li ha tocat un quadre difícil. Si supera el Barcelona, se les hauria a priori amb el sempre temut Atlètic Barceloneta. Hem estat en un dels entrenaments dels agarencs per saber com preparen la competició els homes de Didac Covacho. El Club Natació Terrassa inaugurarà aquest divendres els quarts de final de la Copa del Rei de Waterpolo que organitza el Club Natació Sabadell. Els de Didac Covacho s'enfronten a 3:45 de la tarda al Club Natació Barcelona, un equip que presenta una trajectòria irregular a la Lliga, però que tradicionalment sempre ha estat un difícil adversari pels agarencs. Sense anar més lluny, a la primera volta de la Lliga, el Terrassa va guanyar per només 3 gols de diferència, 7-4. Covacho espera un partit amb pocs gols, on l'efectivitat en atac acabarà marcant l'accés a les semifinals. Som dos equips que estem defensant molt bé durant tota aquesta temporada i jo crec que serà, crec que a priori serà un resultat curt. Tot passa perquè siguem molt efectius, ells tenen una molt bona defensa, pressionen al principi i després es tanquen perquè tenen el Lorrio que està parant en molt bones condicions, aleshores doncs, haurem de ser molt efectius i sobretot buscar finalitzacions ràpides. En cas de passar ronda, el Terrassa es trobaria l'Atleti Barceloneta, que té a priori un partit molt plàcid amb el Canoe. Tot i que els mariners surten un cop més com a principals favorits a revalidar el títol, el vestuari agarenc preveu una copa més oberta, atès als darrers resultats dels de Xus Martín a la Lliga. Nosaltres tenim la sensació que està tot molt obert, o sigui, llàstima d'aquest enfrontament a semifinals amb el Barceloneta, hipotètic semifinal amb el Barceloneta, però clar, que si guanyes encara queda un altre partit, no tens el premi de guanyar el Barceloneta. Però bueno, nosaltres amb intenció de guanyar-ho tot, perquè per guanyar la Copa del Rei has de guanyar tots. O sigui, t'és igual qui sigui primer i qui sigui segon. O sigui, l'ambient del vestuari és anar per totes en els 3 partits i acabar fent algú gran. El capità del Terrassa ja està recuperat de les molèsties que li van impedir jugar l'últim partit de Lliga contra el Barceloneta. L'únic dubte és el de Jordi Pérez, amb molèsties a la braça esquerra, tot i que acabarà entrant a la convocatòria. Sabadell, Mataró i Mediterrani Sant Andreu són les altres 2 eliminatòries de quarts de final. La final tindrà lloc el diumenge a les 12 del migdia. I en els esports, avui també us hem de parlar d'esgrima. I d'esgrima a nivell mundial perquè el pavelló de Can Jofresa serà l'escenari el cap de setmana de la setmana que ve de la Copa del Món Satèl·lit en categoria absoluta.
Terrassa tindrà un any més una cita amb l'esgrima mundial al cap de setmana del 4 i 5 de febrer. El pavelló de Can Jofresa acollirà el dissabte una prova de la Copa del Món Satèl·lit en la modalitat de floret masculí absolut. L'organització corre a càrrec del Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa i de la Federació Espanyola i Catalana d'Esgrima. A diferència d'anteriors edicions i per motius de reorganització del calendari internacional, s'aposta per la categoria absoluta en lloc de la júnior, on venien alguns dels millors del món. La competició absoluta, però, és del circuit satèl·lit que aglutina un conjunt de proves internacionals paral·leles a la Copa del Món. Tractant-se del primer cop que s'organitza l'esdeveniment en categoria absoluta, la participació ara per ara és una incògnita, tot i que es preveu l'assistència d'un centenar d'esgrimistes procedents de diferents països. Els millors classificats sumaran punts per aquesta Copa del Món. Per complementar l'esforç organitzatiu, tal com s'ha fet els últims anys, el diumenge tindrà lloc l'Open Internacional Terrassa 2017. La competició consisteix en dues proves, floret absolut tant en la categoria masculina com en la femenina, i seran puntuables pel rànquing nacional espanyol i pel circuit europeu sub-23 de la Confederació Europea d'Esgrima. Obrim pàgina cultural. La sala Joaquim Vancells d'Amics de les Arts ha acollit aquest dimecres a la tarda la presentació del llibre de contes cròniques de Caneai, de Raquel Piccolo. Cròniques de Caneai és un llibre que recull 7 contes fantàstics, 6 dels quals passen a Sèrbia, a les valls d'Àneu, comarca del Pallars Sobirà, poble natal de l'autora i que està situat a més de 1.400 metres d'alçada. La narració onírica, els vampirs, els monstres i les realitats paral·leles marquen la lectura. La natura és la protagonista amb la presència també de l'alta muntanya humanitzada, on es barregen pagesos i estiuejants, i la fantàstica amb les esquerdes de la terra, de les roques i dels salts d'aigua. Raquel Piccolo és, a més, l'encarregada d'impartir un curs d'escriptura de relats a Amics de les Arts. La presentació del llibre de contes cròniques de Caneai ha anat a càrrec del periodista i filòleg Antoni Bernabé. Perquè m'entengués. Abans ho hem parlat així, que era sense voler que... L'Illa del Tresor és un clàssic dels relats d'aventures escrit per Robert Louis Stevenson. S'ha traduït a diverses llengües i s'han fet adaptacions per al cinema, al teatre, a la televisió i al còmic. Ara, 50 exemplars s'exposen al Centre Cultural. Una cinquantena d'exemplars diferents de la novel·la d'aventures L'Illa del Tresor s'exposen a l'Associació de Col·leccionistes de Terrassa, al Centre Cultural. L'Illa del Tresor és un famós relat d'aventures de l'escocès Robert Louis Stevenson, publicada per primera vegada a finals del 1883 a Londres. En tot aquest temps se n'han fet prop de 500 noves edicions en anglès i s'ha traduït i adaptat a llengües diverses i amb il·lustracions de cada època. La gent hauria de llegir molt més del que llegeix, s'haurien de posar molts mitjans. I L'Illa del Tresor és un clàssic de la novel·la d'aventures, però no és només això, sinó que és tot un llibre doncs, on veus l'evolució d'un bailet. És un llibre d'iniciació fantàstic pels adolescents o preadolescents, però també pels adults, perquè hi descobreixen tots els valors o desvalors de la societat i la manera i els problemes que tenim. Hi ha una petita mostra d'un mateix paràgraf de diferents anys on a partir del mateix text en anglès doncs es veuen tres traduccions que sí que diu el mateix, però amb una sintaxi i un vocabulari molt diferent. L'Illa del Tresor ha captivat a lectors de totes les edats i èpoques amb històries de gran imaginació i amb una vessant humana que permet entendre la seva complexitat. Això és tot per avui. Recordin que poden seguir informats al terrassadigital.cat, les nostres xarxes socials i també escoltant els programes informatius de la ràdio municipal. Acabin de passar una bona nit.